Benvinguts, soc la Mar i avui veurem la resolució de 3 exercicis de l'ESPAU de 2019 sobre geometria de l'espai. El primer exercici de la sèrie 4 farem és l'exercici número 2, que ens dona una recta i un pla. I la primera pregunta que ens fa és que calculem l'equació paramètrica de la recta que sigui perpendicular al pla i que tallin els mateixos punts en què talla aquesta recta R i el pla pi. Llavors, per trobar aquesta recta necessitarem dues coses. Per un costat, el vector director i per l'altre costat, un punt. Llavors, el vector director el traurem d'aquesta perpendicularitat al pla pi i el punt el trobarem quan trobem el punt de tall entre R i pi. Comencem per aquest vector director. D'on podem treure aquesta informació? Doncs el que podem saber d'aquest pla pi és que el seu vector normal, que és perpendicular a pi, es defineix com a ABC, tenint en compte que l'equació està escrita de forma general. Llavors, si aconsegueixo trobar aquesta forma d'aquest pla, jo podré trobar aquest vector normal que serà perpendicular en el pla pi, que és el que estic buscant per trobar aquesta recta. Llavors, en el meu cas, aquest vector estarà definit per la A serà 1, la B serà 0 perquè no tinc component i la D serà menys 1. Llavors, aquí ja em puc remarcar aquesta informació que serà important de cara a descriure aquesta recta. Ja tinc el vector director d'aquesta recta, perquè és perpendicular al pla pi, com ens estan demanant. Ara anem a trobar el punt. Com puc trobar el punt on es tallen R i pi? Doncs puc crear un sistema d'equacions amb aquesta informació i on hagi la solució d'aquest sistema m'estarà indicant que és allà on s'estan creuant R i pi, és a dir, el punt on són iguals aquestes dues equacions. Resolent això ràpidament veig que x és igual a 2, si el substitueixo aquí puc veure que la z és 2 menys 3, per tant menys 1, i ara si ja tinc z puc veure també quin és el valor de i. I serà 1 menys 1, per tant 0. Llavors ja he trobat aquest punt que serà el 2, 0, menys 1. Llavors ara he trobat l'altra informació important que necessitava per descriure aquesta recta paramètrica. Un cop tenim aquesta informació, ara es tracta de posar-la de forma paramètrica, que recordem que tenia aquesta estructura, on aquí m'està indicant un punt i això d'aquí m'està indicant el vector director. I ara, sabent aquesta informació, com em quedarà la meva equació? Doncs que x és igual a la posició x del punt, que és 2, més lambda per la posició x del vector, que és 1, per tant, més lambda. Què passa amb la i? Doncs el mateix, posició i, en aquest cas és 0, més lambda per la posició x del vector, que també és 0, per tant, i serà igual a 0. I finalment fem el mateix amb la z, trobo que és menys 1, i aquí també és menys 1 per lambda, per tant, menys lambda. I d'aquesta manera em quedarà determinat aquesta recta amb la forma paramètrica que és perpendicular al pla pi i que també talla pel punt en què tallen R i pi. Ara l'apartat B ens demana que trobem els punts de la recta que estan a una distància d'arrel de 8 unitats del pla pi. I també ens dona com podem calcular aquesta distància entre un punt i un pla. I tindrem en compte aquesta expressió. Doncs el primer que podríem fer és escriure aquesta expressió de forma paramètrica perquè així tindríem fàcilment les coordenades d'aquests diferents punts de la recta. Per tant, aquesta recta també la puc descriure com x igual a 2. Ara, la i, si l'escric en funció d'una lambda, serà 1, doncs aquest passa a l'altre costat, la z seria la lambda, més lambda, i per tant z l'hauria definit com a lambda. D'aquesta manera la tinc de forma paramètrica i puc veure ràpidament com són totes les coordenades d'aquesta recta. Això em servirà per després posar-les en aquesta expressió. Què convé també tenir igual? Doncs l'expressió del pla. Aquest pla també el puc descriure així com ens indica l'enunciat en tots els termes a l'esquerra igualat a 0. Per tant, en aquest cas em quedaré x
menys z menys 3 és igual a 0, on 1 seria a, menys 1 seria la c i menys 3 la d. I ara així jo ja tenc tots aquests valors per tal de poder-los igualar a la distància que em demanen, que és d'arrel de 8. Anem a transmetre doncs, aquesta informació en aquesta distància, perquè em diuen que la distància entre aquests punts i pi ha de ser igual a arrel de 8. Llavors, com defineixo aquesta distància? Utilitzant aquests termes, serà valor absolut de A, que en aquest cas hem dit que és 1, perquè és el pla, per la component x d'aquesta recta, que és 2, més b. Què passa? Que la b és 0, per tant aquí, sigui que sigui aquest valor de i sub 0, em donarà 0, més c, que és menys 1, per la component z, que és lambda, i finalment sumem la component d, que en aquest cas és menys 3. I tot això ha d'estar dividit per aquests 3 factors al quadrat, que serà 1 al quadrat, 0, que no el poso al quadrat, i aquí més menys 1 al quadrat. I tot això, que és aquesta distància, ha d'igualar-se a arrel de 8, perquè jo és el que estic buscant, que aquesta distància sigui igual a aquest valor. Ara només he de fer aquí calcular. Llavors em quedarà 2 menys lambda menys 3 dividit arrel de 2 és igual a arrel de 8. Això, operant-lo de dins i aquesta divisió a l'altre costat, em quedarà valor absolut de menys 1 menys lambda, que serà igual, això multiplicat això, em dona arrel de 16, que és 4. Per tant, aquí tindré dues solucions, ja que tinc un valor absolut. Pot ser el positiu o el negatiu. Llavors, si agafo el negatiu, això em donarà menys 4 quan lambda és igual a 3. I si agafo el positiu, això serà 4 quan lambda és igual a menys 5. Llavors m'ha donat dos valors de lambda, que aquestes lambdes venen per marcar els punts d'aquesta recta. Això que m'indica que puc trobar dos punts que compleixin que la distància d'aquest punt de la recta en el pla sigui arrel de 8 unitats. Quins exactament? Doncs si ho substitueixo, veig que tinc un punt que serà x2, la y serà 1 més 3, 4, i la z serà 3. Ara, si agafo lambda és igual a menys 5, quin altre punt em donarà? Doncs 2, aquí 1 menys 5 és menys 4, i aquí menys 5. Llavors, aquests seran els dos punts que compleixen la condició demanada a l'exercici. Anem ara a resoldre l'activitat 5 de la mateixa sèrie 4 del juny de 2019, que ens dona tres plans diferents que estan en funció d'un paràmetre A, que és un nombre real. I ens demana que estudiem per quins valors d'aquest paràmetre A els tres plans tallaran en un punt. Llavors, la primera reflexió que hem de fer és què implica que els tres plans tallin en un punt. Això vol dir que quan creem un sistema amb aquestes tres equacions ha de ser un sistema compatible determinat, és a dir, que només tingui una sola solució, és a dir, un punt. I això quan passa? Doncs, per tenir un sistema compatible determinat, en aquest cas de tres equacions en tres incògnites, implicarà que el rang de la matriu d'aquest sistema sigui igual al rang de la matriu ampliada i en concret tinc un valor de 3 per tal que sigui compatible i a més determinat. Molt bé, sabem que volem que tallin un punt, per tant sistema compatible determinat, per tant el rang de la matriu i l'ampliada han de valer 3. I quan és que passa això? Doncs quan el determinant d'aquesta matriu és diferent a 0. A la que sigui igual a 0, el rang de la matriu no serà 3 i, per tant, ja no podrem tenir aquesta condició. Si volem buscar aquesta condició, anem a fer el determinant d'aquesta matriu. Llavors, la matriu serà en funció d'aquestes tres equacions, per tant, 2A, 1, 1A, 1, 2A més 1, A més 1. Llavors, el que volem és que aquest determinant sigui diferent a 0. Anem a calcular-lo. Això ens donaria 2A més 1 més 2A més A més 1 i a la part negativa menys 2A menys A més 1 menys 2
a més 1. Si ho desenvolupem i si ho calculem, això ens dona a quadrat menys 1. Llavors nosaltres volem saber quan això és diferent a 0. Per tant, el que faig és calcular quan això és igual a 0 i em dona dos valors, quan a és igual a 1 i quan a és igual a menys 1. En aquests casos el determinant serà igual a 0 i a nosaltres no ens interessa el contrari. Llavors, quan a és distint a més o menys 1, tenim un sistema completible determinat, per tant, tallen en un punt. Llavors, per qualsevol valor d'A diferent a 1 o menys 1, aquests tres plans coincideixen en un sol punt. En l'apartat B, ara ens demana que en el cas que sigui A igual a 1, que ja sabem que és un dels casos que no serà un punt la intersecció dels tres plans, doncs que la interpretació geomètrica d'aquest sistema sigui la que ens mostra a la figura. És a dir, que tinc dos plans que són paral·lels i un altre que, plans paral·lels, té una intersecció amb els de forma que creen una línia. Llavors això, tenim dos paral·lels i un pla secant un a un. Sequem un i després amb l'altre. Això què implica? Que és un sistema incompatible. Per tant, el rang de la matriu i el rang de l'ampliada seran diferents. Però es tracta de veure com de diferents. En concret, aquest cas passa quan el rang de la matriu és igual a 2 i el rang de la matriu ampliada és igual a 3. És a dir, tinc un sistema incompatible, però sí que una amb una sí que poden ser secants entre elles. Però només definint això hi ha una altra opció en què siguin secants una a una però no siguin paral·leles. Que perquè dos siguin paral·leles implica que hi hagi una proporcionalitat amb el vector normal. Per tant, s'ha de complir aquesta proporcionalitat del vector normal, però ha de ser diferent al terme independent. Això implica que el vector normal és el mateix, per tant, són paral·leles, però no són el mateix perquè no coincideix aquest. Doncs anem a demostrar que en el cas de A igual a 1 es compleix tant una cosa com l'altra. Anem, doncs, primer de tot a descriure les tres equacions en funció de A igual a 1. Per tant, 2x més y més z és igual a 5. La segona serà x més y més z igual a 1 i després la tercera és 2x més 2y més 2z és igual a 0. Si l'analitzem una miqueta, podem veure que directament aquestes dues són paral·leles. Compleix allò. Fixeu-vos que 1 partit per 2 és igual a 1 partit per 2, que estic traient aquests termes, que també és igual a 1 partit per 2, però en contra és distint a 1 partit per 0. Per tant, aquests dos plans, és a dir, pi2 i pi3, són paral·lels. Llavors, ja estem complint una primera condició que ens demana. La segona condició, ja veiem que si aquests dos són paral·lels, el rang de la matriu serà igual a 2. Això ja ho tenim. Amb aquestes dues són linealment independents, per tant, rang 2. Però ara ens falta que de l'ampliada sigui 3. Doncs, si jo faig el determinant de la matriu ampliada, anem a veure com ens queda. Ràpidament podem veure que aquest determinant serà diferent a 0. Per tant, això implica que el rang de l'ampliada és igual a 3. Doncs ja tenim l'altra condició. Això em farà que siguin secant una a l'altra. Per acabar, anem a fer l'exercici del setembre, que ens diu que siguin P, Q i R els punts d'intersecció del pla de l'equació donada amb tres eixos de coordenades o X, o Y o Z, doncs que calculem primer de tot quan són aquests tres punts i després que calculem el perímetre del triangle que tingui aquests tres punts com a vèrtex. Comencem per la primera part. Hi ha diferents maneres per trobar aquests eixos. Per exemple, podem anar substituint dels zeros i trobarem les X. O també el que podem fer per fer-ho més ràpid és buscar l'equació canònica. L'equació canònica és aquella que té aquesta estructura. X partit per A, Y partit per B, més Z partit per C igual a 1. Llavors, aquests valors em donaran el punt de tall amb els eixos. Com trobo aquesta canònica? Doncs el que m'interessa és que sigui igual a 1. Per tant, si divideixo tota l'expressió per 4, és a dir, x partit per 4,
més 4 partit per 4 em donarà i, més 2 partit per 4 em dona z partit per 2, 4 partit per 4 em dona 1. Llavors ja tinc l'expressió canònica de forma ràpida i això em donarà la informació per trobar els punts de tall amb els eixos. Per exemple, l'eix OX serà el punt P, que és el valor de l'A, que és 4, i 0, 0, perquè és aquest eix. Què passa amb els altres eixos? Doncs el mateix, però ara en comptes de buscar l'A, busco la B, que serà 1. Per tant, 0, 1, 0. Llavors, perdoneu, el punt Q serà el 0, 1, 0. I finalment, el que em demanen amb la Z, que és el punt R, doncs 0, 0, 2, el valor d'aquesta C. Ja tinc ràpidament la primera part de l'exercici. Ara que em demana que amb aquests punts el que busqui és el triangle que formen i, per tant, el perímetre. Si jo recordo que tinc un punt P, un punt Q i un punt R, que marquen un triangle, per buscar el perímetre, puc buscar el mòdul d'aquests tres vectors, el sumo i tindré doncs, el perímetre d'aquest triangle. Llavors, el perímetre serà igual al mòdul del vector PQ més el mòdul del vector QR més el mòdul del vector RP. Si faig aquests tres mòduls, doncs tinc aquestes tres distàncies, per tant, el perímetre del triangle. Calculem PQ, que serà Q menys P. Per tant, el mòdul de menys 4, 1, 0. QR, doncs, R menys Q, el mòdul de 0, menys 1, 2. I RP, doncs, P menys R. Llavors, 4, 0, menys 2. Calculo aquests mòduls, que seran 4 al quadrat més 1 al quadrat, més arrel de menys 1 al quadrat més 2 al quadrat, més arrel de 4 al quadrat més menys 2 al quadrat, i això, si feu el càlcul, us donarà un valor aproximat de 10,83 unitats, perquè és en una dimensió. Doncs ja tenim per un costat els 3 punts i a partir d'aquests 3 punts he pogut calcular el perímetre del triangle. La següent pregunta ara ens demana que calculem l'àrea d'aquest triangle. Llavors, el que sí que ens dona una pista és que per calcular aquesta àrea, definit dos vectors, tenim aquesta expressió amb el producte vectorial per poder calcular l'àrea. Llavors, tornem i tenim PQ i R. Un triangle. Llavors, el que ens interessa per calcular aquesta àrea és tenir dos vectors que el defineixin. Doncs aquest triangle està definit per dos vectors. Per exemple, el PQ i el PR. Si el defineixo en base en aquests dos vectors, ara el que he de fer és aquest producte vectorial. Llavors, PQ, producte vectorial pel PR, utilitzem el determinant amb els tres vectors unitaris i en aquest cas, com havíem calculat abans, que era Q menys P és menys 4, 1, 0 i R menys P és 4, 0, menys 2. Llavors calculo aquest determinant, 2i menys 4k menys 4 per 2j. Això serà igual 2i més 8j més 4k, és a dir, el vector 2, 8, 4. Ja tinc aquest vector. Ara què em queda fer per calcular aquesta superfície? Doncs aplicar la fórmula, 1 mig pel mòdul del producte vectorial de PQ/PR és igual a 1 mig del mòdul d'aquest vector, és a dir, arrel de 2 al quadrat més 8 al quadrat més 4 al quadrat. I això dona 1 mig d'arrel de 84 i, per tant, aproximadament 4,58 unitats al quadrat al ser una superfície. I d'aquesta manera hauríem acabat aquest tercer exercici. Doncs fins aquí la resolució de 3 exercicis de les PAUs de 2019 sobre geometria de l'espai. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, si us plau, dirigiu-vos als comentaris i el més aviat possible us respondré. També us demano que si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada i que compartiu el canal. Moltes gràcies!